El mobiliari que Antoni Gaudí va dissenyar per la Pedrera, les portes que vestien la Casa Batlló o trencadissos que pertanyien al Parc Güell formen part de la nova col·lecció d'art modern del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Una mostra que també engloba altres noms del modernisme, com Puig i Cadafalch, Josep Maria Jujol o Ramon Casas, però que alhora vol incloure artistes fins ara desconeguts que fan replantejar els cànons ja establerts. És que no hi ha un modernisme, és a dir, aquesta categoria historiogràfica és molt més complexa del que en realitat diria la paraula modernisme, sinó que hi ha molts modernismes, moltes maneres diferents d'enfrontar-se a unes condicions socials, a una producció artística, a una presència de l'artista davant de la societat nova. El relat d'art modern que proposa el museu es compon de més de 1.300 obres de 260 artistes, de les que gairebé un 60% surten ara a la llum. Provenen de la reserva del museu i de diverses donacions i arriben per primera vegada fins als anys 50. Per nosaltres és un abans i un després. Aquest projecte fa que el museu afegeixi a les seves col·leccions internacionals, que hi eren de referència, uns espais, uns àmbits temàtics que posicionen, jo crec, el museu on es mereix, que és en la centralitat del sistema d'art de museus no sols del nostre país, sinó estatal, europeu, inclús a nivell internacional. La nova presentació incorpora els mitjans sorgits de la modernitat, com cartells de Santiago Rusiñol o de Josep Renau i fotografies d'Agustí Centelles en un dels punts culminants del recorregut dedicat a la Guerra Civil. Pel colofó, a l'epíleg, el Manaki deixa altres plats forts, com obres d'Antoni Tàpies o Dona amb barret i coll de pell de Pablo Picasso.